Me sento més insegur. Digues. Vull dir que quan parlaves de com està distribuïda la factura, aquest 62% de compensacions que parlaves, que has anomenat d'espoli, que crec que estem tots d'acord, això jo li veig un altre problema, perquè l'altra part de producció, transport, distribució i comercialització seria la part consum, no? I... Sí, és una mica més complicat. Algo més complet. Bueno, el problema que jo li veia això és que no és un sistema de facturació que faci cap incentiu a l'estalvi. Vull dir, perquè tu la part que si tu fas unes bones pràctiques a casa teva perquè, bueno, fas apagar la llum o intentes fer dutxes més curtes, jo que tinc un calentador elèctric, això només repercutirà en el 38% aquest, vull dir, el 62. Sí, el 31%, o sigui, el això de generació de 50 és el preu per quilowatt. Vale? Llavors, ja, o sigui, és el dèficit tarifari aquest. O sigui, hi ha una tarifa, però aquesta tarifa és molt més inflada que la tarifa que hauria de ser realment. Això ja d'entrada. Llavors, o sigui, ja aquest preu és consum, però és un consum inflat, perquè realment el preu per quilowatt hauria de ser molt més baix. I tens raó, perquè si tu vols estalviar, és que no, la capacitat d'estalvi és nul·la. Quan du tot, la potència contractada. O sigui, ara, si voleu, assessors energètics, jo també, això que diu el Miquelet, jo ho faig pels municipis de la meva comarca. Llavors, jo els dic a la gent, portem les factures, no? I veus gent gran que té un 9 quilowatts de potència, doncs, no, és que no necessites això. Però és que tens raó, però és que no els interessa que estalviem. Tenim sobrecapacitat de xarxes, tenim molta energia, la venem a França. Jo dic el mateix, de produir energia no només ells produeixen, hi ha exemples d'autoconsum i de producció també. Mm-hmm. Vull dir que en aquest cas com es modula? Perquè, jo què sé, a Càdiz em sembla que són autoproductors, però ahir una notícia fa poc que plantejaven que tenen una pròpia empresa de generació, de transport, de distribució i comercialització. Mm-hmm. I, en aquests casos, com se gestiona això? Com formen part d'un ésser? S'aïllen del procés? Sí, un ésser només són 17. De fet, bueno, seria una prima. Ara només són 5. Un ésser, ara, un dia només són 5. Les tres grans que has dit... Sí, Eon? Eon, no ho sé. I Rocatàlico. Sí, n'hi ha dues o tres de petites. No? Sí, la producció d'energia. Les 17 eren abans, però que el 99 es va fusionar, allò hi va haver les fusions aquelles, i van quedar 5 o 6. Sí, la producció d'energia no tenia la competència, o sigui, estan més privades, per tant. Sí, tu pots fer una empresa, tu pots gestionar, o sigui, el problema és que això està molt penalitzat i, o sigui, el Rajoy ara té drons sobrevolant les teulades per la gent que té plaques solars, perquè, bueno, la normativa és superxunga, superestricta, no està permès i, bueno, està molt penalitzat. Perquè aquestes d'aquí fan pressió, però en principi tu hauries de poder-te... Institucionalment a Càdiz el que sembla és que ells estructuren una empresa de producció. Sí, tu pots fer-ho. I com som energia, de fet, els que som més amb energia, nosaltres som... Estem energia, compra l'energia... El 90%. Produeix un lloc. Som energia només és una comercialitzadora. No, produeix. Molt poquet, però produeix. Molt poquet. Per exemple, Cabassés té una empresa municipal, també de generació d'energia. Cabassés tenen allà un munt de plaques i ells són fixament autoconsum, però jo tampoc vull dir, no sé com ho tenen en el cas. Això crec que és una gran cooperativa de nou països, o no sé si... Ells venen a la xarxa i llavors... Tu el que dius de Cádiz, jo crec, i perdó, però crec que és una rèmora que s'ha quedat com durant molts anys al Pla d'Urgell, des de la Plana de Lleida, molts pobles tenien una turbina al canal. Mm. Això als anys 30 era superhabitual. No? Encara n'hi ha algunes. Llavors hi ha hagut casos, jo crec, com el de Cádiz, em sembla que n'hi ha algun altre cas a l'estat espanyol, que perquè sigui, doncs s'han continuat, no? Perquè hi havia un corporativisme molt bèstia,
o per interessos i han continuat. Jo crec que el Decades és això. No crec que sigui nou, crec que és una continuació. No ho sé segur, però crec que d'això. Als anys 30 hi havia molts pobles que generaven l'energia, sobretot llocs en canals. Minicentrals elèctriques, bueno, no. Es veu que n'hi ha poquíssimes, però encara n'hi ha una. Encara em va quedar, se n'ha salvat alguna. Allò d'algun poble o d'alguna fàbrica o... Jo d'això, que si jo sé la part dels dolents, o sigui, d'aquesta part, sí, no, hauríem de trobar una persona... No, però l'alternativa també es construirà en base a això, que sigui auto... que pugui autoproduir. Hi ha una família que té una casa, que té la seva propi instal·lació de plaques i tot s'ho fa ell, aquella casa sol en si, i li va costar l'instal·lació sencera 17.000 euros. 17.000 euros, clar, en cas de fer-ho. Llavors ells van dir, pot ser alguna vegada que se'ns tanqui alguna cosa que ens permeti la producció d'energia o el que sigui, i van preguntar-li a l'Endesa quin tipus d'assegurança es van... Si a mi no li van preguntar a l'Endesa, van dir a nivell jurídic què se'ns empara, perquè tothom t'ha dit que això és il·legal, que tu no pots ficar a casa teva una placa. Llavors hi ha dues opcions, que tu t'ho facis i que no tinguis cap tipus de relació, que és el que fa aquesta família. Amb la xarxa? I l'altre és que tinguis una mínima assegurança de si això són 30, si això em passa alguna cosa, tingui aquesta cobertura de poder endollar-ho aquí. I llavors és quan Endesa te cobra pràcticament el mateix que si tinguessis llum propi. Llavors, però hi ha molt aquest... Te cobres tal per el que fas tu, que sigues. Exacte, hi ha molta aquesta por de que diuen, no, tu no pots posar una placa sobre la casa, o sigui que te la pots posar, el que fas és que ho has de regular d'una manera o d'una altra. O dient que no tens cap tipus de relació, llavors que ho fas tu, o dient, escolta'm, que jo no estic fent això, i han deixat de dir, vale, tu t'ho fas, tu necessites, llavors te'n cobri igualment el 70% de la factura, perquè si això falla, em fiaràs a mi, per tant, jo cobro per ser-hi. I si no ho declares, llavors sí que te l'aclaro. L'has de tenir declarat, això sí que em va quedar clar a la xerrada que vaig anar de Som Energia a Tarragona. Allí em va quedar clar que com no declares allò, és que llavors sí que et claven, però no sé si estàs 100.000 euros o alguna cosa així, de multa. Llavors, clar... I aquesta pàgina web, que és molt interessant, que es diu Observatorio Crítico de l'Energia. I hi ha dades i gràfics de barres i això, superemocionant. I també hi ha un article sobre això que... del crític, no, del crític, no, de la directa. Ai, ara no sé si ara va ser la directa, no sé. Hi ha una... no, del seminari Taifa, ara m'ha sortit. Del seminari Taifa va publicar un article molt interessant, que suposo que tu te l'has mirat bastant. Sí, està... Perquè la xerrada anava d'això. Tens el dossier de penúltim que van treure sobre tot de qüestions de la vida quotidiana. Hi havia molts temes barrejats i un d'ells era aquest. Llavors ells estiraven molt del fil també d'aquest tema. Són els únics... Molt exhaustiu, molt exhaustiu. Són els únics que han parlat de forma detallada d'aquest tema. És molt exhaustiu allò. Està superbé. Allò, el que passa, jo vaig començar a llegir, però... És molt estret. Molt, molt estret. Però molt bé. No, i pots fer una mica... Vale, doncs una mica l'objectiu de la xerrada que teníem era una mica era això, que la seguretat per més de tindre accessibilitat als drets bàsics, viure amb certa comoditat i amb una mica de benestar, ni que en cap cas seguint la normativa actual de la societat tal com funcionem i tal com acceptem, perquè si aquesta gent fa això és perquè aquí ja m'ho sopar i ja està, no? Com aquell que diu, doncs mentre això funcioni així seguirem vivint amb certa inseguretat. De fet, arreu, una de les qüestions que, de les més bèsties que m'he trobat com a mínim jo, és quan vaig dir com pot ser que el lloguer social arreu tingui un preu fins i tot de 390 euros, 390 euros, jo pago 100 euros per un pis que té 90 metres quadrats, per tant, no té sentit que el pis de protecció oficial, que serà de 70 metres o 60 metres, costi 10 euros menys. La resposta que em va donar el regidor d'urbanisme va ser d'urbanisme, habitatge i protecció oficial gestiona urbanisme, no serveis socials. Una altra cosa que també he dit molt. La resposta va ser, nosaltres també som uns afectats per la hipoteca. Uns? Afectats per la hipoteca. Això va ser... Clar, alguns que la meva cara va ser, em va quedar amunyat i dient... Com? Si tu estàs gestionant un pressupost de 320 milions d'euros no haver de consolidar per les empreses i m'estàs dient que has de lloguer social per les famílies vulnerables a 60 metres quadrats i 390 euros. Però com dient, nosaltres que no som pobres. No, com dient, és que nosaltres també tenim moltes despeses, si nosaltres no podem ficar el pis de lloguer de protecció oficial a 100 euros
si tu no és el que pots pagar, que t'he de cobrar tant perquè jo necessito ingressos, perquè si nosaltres també paguem coses, clar, què pagues? És tot el que explicava tu, no estàs pagant coses que necessites, estàs pagant... Deute imaginar. És un super negoci. Si jo, el mil que em sobta, jo crec que és que perquè la gent no ho veu, que jo crec que és un dels grans negocis de l'estat espanyol i... O sigui, sí, ens queixem de moltes coses, però no ens queixem de l'Ivernola, que és natural. I, sí, amb això pobresa energètica una mica, però és que és com molt sublim, no? Bueno, no sé. I sobretot en la qüestió de la independència i tot això, clar, si jo, quan va haver tot el referèndum, no sé quantos, havia anat a fer algunes xerrades, dic, bueno, si tingueu present que si mai hem de ser independents, haurem de, o sigui, el primer que se'ns tallarà serà la llum. O sigui, no tindrem mòbils, no tindrem res, o sigui, anem pensant això, o sigui, no, la gent, quan ningú pensa, ningú planteja això, saps? Perquè l'Andesa, evidentment, no. Sí, és que seria per José María Aznar, i així, Andesa ens distribueix el 98% del nostre territori. Es tallarà la llum, no hi ha per any. I el petroli des de Sevilla. Exacte, des de Sevilla. Distribuïdora està a Sevilla. I llavors parlarem el consum de 100 milions de vegades. No. Si van a l'Aznar, els seus polítics. Des de Sevilla... Aquí ja està una mica pilot, però... Amb els controls intel·ligents que tenen ben vigilat. Moltes gràcies. Em deixeu una cosa? Sí. Soc una persona que només tinc una PNC. La PNC vol dir que no arribo a 400 euros de pensió al mes i vosaltres vau donar-li suport als serveis socials al tema d'aquesta senyora. Jo m'he trobat que em tallava la llum, he anat a serveis socials i una vegada, dues vegades, tres vegades i l'última vaig acabar a cops de cap contra una paret perquè no em volien ajudar a pagar un rebut. Només amb això sol ja us dic què és serveis socials, què fan serveis socials i això m'hi trobaré. I tot això de la senyoreta, el negoci està en fer la nuclear. Quan fas... el negoci és fer-la. Entre ells ho reparteixen tot. I després mantenen tot això per tindre que pagar-li amb tota la gent que surt del govern, que ens els agafen, els tornen a posar en llocs bons. Em sembla que és una explicació molt més curta que tot allò, amb tots els respectes per tu. Però és que és així. Tot això està muntat de tal manera que d'aquí deixem-vos-hi fer, perquè si els hi deixo fer, després m'enxufaran el xiquet, m'enxufaran la xiqueta, i tots els mons van sols. Per això passen aquestes coses. I amb això de Reus tu saps que no dic cap cosa que no sigui, no? Doncs m'hi he trobat jo, de no poder. I m'hi vaig trobar per la negligència de la senyoreta de serveis socials, que jo estava, en aquests moments, estava en una cosa que en diuen PIRMI, i jo tenia que passar, diguéssim, a fer els 65 anys i en aquell moment ja no tens un PIRMI. Doncs jo normalment tot m'ho fa jo si puc, vaig demanar de fer-m'ho, de fer el canvi i se'm va voler encarregar ella. Com que se'm va voler encarregar ella, ho va fer malament, me van tindre dos mesos sense res i per part de l'Ajuntament, fora del bo de llum, que em van fer que no, al final de tot ho vam arreglar, per dos mesos me van donar 50 euros per sobreviure. Amb això, dos mesos, i la culpa era d'ells. Total, aquella senyoreta, si cobra 1.000 euros, els va continuar cobrant, i per la seva negligència jo m'he quedat dos mesos sense poder cobrar res. Me vaig trobar amb el problema de l'any, i després, bueno, ell ja sap com soc, no? Jo soc batalladora sempre, i els vaig avergonyir, i no van tenir més remei que ajudar. Però, el d'aquesta senyora, suposo que devia ser una cosa com jo, d'anar a dir que et tallarà la llum i no em fan cas. Disculpeu, però ho havia de dir, ho havia de dir. I ara ens hem fet a la casa que estan arranjant de l'Ajuntament, com tu saps, ens ho estan posant tot d'electre i, per exemple, les plaques les estan posant plaques antigues que gasten un dineral. I quan demanes de treure la que hi ha i posar una altra, l'altre dia el senyor Mercader em va dir que jo no seria més que ningú per voler-la canviar. Vull dir que...
Això, ja està. Ara, són notes.